73 Sessió Web. Com és l'ecosistema de transformació digital català? Amb Sergi Marcén. Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquesta 73a jornada web que fem, on explicarem avui com és l'ecosistema de transformació digital que estem fent a la Generalitat de Catalunya. Com sabeu, sense un enfocament humanístic és quasi impossible que la tecnologia sigui algo positiu per nosaltres. Per tant, l'ús de la tecnologia s'ha de posar alineat amb les necessitats de la societat. I això és el que estem fent. La nostra voluntat com a govern és aconseguir que ningú quedi enrere. Consolidar una Catalunya, aquesta Catalunya dels 8 milions, que té en compte tothom. I per aconseguir-ho és necessari capgirar la relació entre l'administració i el ciutadà. Hem d'apropar-nos a la ciutadania i hem de fer-ho des d'una manera diferent del que hem fet fins ara. Fins ara l'administració era allò que era molt burocràtic, que era molt farragós, i ens hem de convertir en alguna cosa diferent. Ens hem de convertir en una administració que ajudem a les persones quan ho necessiten. Aleshores, per poder treballar això, ho estem fent, hem abordat aquest canvi principalment amb 3 eixos. Volem treballar 3 eixos. El primer eix és aconseguir que tothom pugui fer una tramitació des d'allà on sigui, des de casa. El segon eix és que apropem la connectivitat a les llars de tota Catalunya, treballar perquè tota Catalunya tingui accés als serveis digitals. I en tercer lloc és crear unes estructures digitals que siguin segures, eficients, pioneres i replantejar-nos tot el servei digital que estem fent per fer-los més clars i més accessibles. I si permeteu, el que faré és anar desglossant cada un d'aquests 3 eixos en diferents punts. El primer, com us dic, és crear un territori digital. Es busca connectar un país que tingui unes infraestructures de telecomunicacions amb uns serveis digitals homogenis i que arribin a tothom. I a més volem fer arribar la xarxa de fibra òptica a tot el país i a més ajudar a desplegar també tecnologies com 5G, 6G o internet de les coses, per poder, com us dic, fer una gestió intel·ligent del territori. La xarxa pública de fibra òptica proporciona una connectivitat generalitzada a tots els municipis. I el que estem fent justament és això, treballar per lluitar contra la desigualtat a nivell urbà, impulsant una transformació que ajudi a generar aquí un equilibri territorial, que és el que estem buscant. Per fer tot això, aquest any estem fent un esforç grandiós. A la Generalitat de Catalunya aquest any desplegarem prop de 3.000 quilòmetres nous de fibra. A dia d'avui ja portem uns 5.000 quilòmetres i arribarem a aquests 7.000 quilòmetres que ens vam marcar com a fita. La nostra idea, com us dic, és arribar a un punt de connectivitat per cada municipi, combatre el despoblament i la desigualtat urbana i fixar el territori a les persones, que no sigui necessari que per poder accedir a un teletreball, per poder accedir a un mercat laboral digital, tinguis que moure't de casa teva, sinó que ho puguis fer des d'allà, des de la teva pròpia casa. I això l'únic que podem fer-ho des de la Generalitat de Catalunya i amb les competències que tenim és desplegar aquesta infraestructura de telecomunicacions i que els operadors locals aprofitin els troncals de la nostra fibra per poder fer-te arribar aquesta fibra a tot arreu, a totes les cases i a tots els llocs del territori. Després també tenim que fomentar la competència. Mitjançant l'establiment d'una xarxa de fibra òptica neutra per a operadors finals, es busca promoure la competència del sector i evitar, com us dic, aquesta escletxa digital. També un nou model de connectivitat corporativa. El fet de poder connectar-nos des de les administracions, que totes les escoles, que tots els punts de la Generalitat de Catalunya tinguin accés a internet, permet que puguem donar millors serveis i al mateix temps optimitzem la despesa i la gestió de la xarxa. També treballem amb anelles, aquest concepte que feia molt de temps, que se sentia que realment no s'estava treballant. Un model compartit de xarxa, que la indústria també pugui connectar-se a aquesta xarxa gràcies a la connectivitat que poden realitzar a través dels operadors que es connecten contra nosaltres.
cal destacar, i aquí és important dir, que nosaltres com a Generalitat de Catalunya no podem donar un servei final al ciutadà o a l'empresa, perquè per competències europees no ens ho permet. Però sí el que fem és, amb l'excedent de fibra òptica que tenim, posar-lo a disposició d'aquests operadors, aquests petits operadors, o grans inclús, els grans operadors també estan fent servir la nostra xarxa, i així d'aquesta manera el que fan és connectar-se contra la nostra internet i surten els operadors a través dels serveis de tercers a través de nosaltres. Per tant, el que fem és estimular aquest desplegament d'infraestructures per tot el territori. I també hi ha un punt molt important, el desplegament de la fibra òptica, que és el fet de regular indirectament el mercat. El fet que nosaltres tinguem infraestructura vol dir que no ens pot passar el mateix que ens passa amb el llum o el gas, on les infraestructures de telecomunicacions són de privats i aquells després fan el que desitgen en funció de les necessitats financeres que tinguin les empreses. Nosaltres tenim aquesta infraestructura, tenim un preu públic, per tant, és molt difícil que els preus d'internet es puguin disparar com s'han disparat amb altres sectors. Després també un tema important, és la dada com a infraestructura. La centralització d'un espai de millora de dades de la gestió pública, amb un inventari, amb un catàleg que ens faciliti la compartició i reutilització. S'augmenta la transparència de les accions de l'administració, obre oportunitats de negoci, però també ens fa alguna que necessitem fer, que és crear una administració proactiva. De quina manera nosaltres ens adaptem a les necessitats del ciutadà, que al final és la nostra funció, adaptar-nos a les necessitats del ciutadà, posar-nos a disposició del ciutadà, ser útils pel ciutadà, que al final és el que us comentava al principi. I també una transició cap a un sistema energètic integrat i digitalitzat. I moltes vegades pensem en tot l'ecosistema que estem muntant de plaques solars, tot el que estem fent a nivell de gestió integral de l'energia. Doncs nosaltres hem pensat una cosa, perquè som una mica estranys, potser. En el moment que una placa solar rep un raig solar, aquell raig solar i aquella energia que genera per darrere es converteix en bits. Aquells bits es poden gestionar i, per tant, és una gestió de dades, en aquest cas de dades energètiques, que podem fer allò que nosaltres creiem que puguem fer i, per tant, repartir-les com estem fent amb la resta de dades a internet. Per tant, és un model nou de dades integrades també en l'àmbit del medi ambient. El segon eix que estem parlant és l'administració digital, la tecnologia al servei de les persones. I, com sabeu, la tecnologia ha canviat la societat i ha canviat l'administració pública. I ens hem d'adaptar. Ens hem d'adaptar a les noves necessitats que ens està demandant el mercat, escoltar la ciutadania i, sobretot, fer una comunicació clara i un acompanyament. En aquest sentit, moltes vegades, quan rebem una notificació de l'administració o ens posem en contacte amb l'administració, trobem que ens perdem quan rebem aquella carta i ben bé no sabem què ens estan demanant des de l'administració. El nostre treball també és aquest, fer que ens entengueu. I per això estem treballant amb una escolta activa i amb una participació ciutadana on s'importen espais d'experiència ciutadana per testejar i validar serveis públics. També obrint noves oficines d'atenció al ciutadà, en aquest cas en Tarragona i en Manresa, que serà el primer trimestre del 2024. I el que estem fent, com us dic, és escoltar les necessitats i, sobretot, entendre què és el que vol. I això no només ho podem fer des d'un àmbit digital, ho hem de fer des de qualsevol àmbit. Per tant, la nostra relació amb el ciutadà ha de ser omnicanal, perquè tothom no és digital. I, per tant, tothom necessita tindre aquesta relació amb l'administració. Com us deia abans, els serveis públics han de ser digitals, proactius i personalitzats. I aquí és on estem treballant. I hem de fer, com us dic, aquesta atenció i acompanyament ciutadà. Però sobretot, el que hem de fer és una comunicació clara. El que hem de fer és explicar què és allò que us volem dir. Com us dic, a mi em fa pànic rebre una carta de l'administració, perquè moltes vegades no l'entenc. I si vull fer un tràmit, no sé com fer-lo. Doncs aquí és on nosaltres estem treballant per ajudar-nos. I per últim, també fer un model únic de servei. Es posa en marxa un portal únic en relació amb l'administració, que ens permetrà la tramitació unificada i s'adhereix al principi de once only, que
aquest anglicisme. Això s'acompanya a l'establiment d'un govern corporatiu de la dada per facilitar la compartició d'informació entre les diferents administracions. Això és molt important. I estem treballant també des d'un àmbit més polític, el fet de discutir-nos de qui és el propietari de la dada. En aquest cas, el propietari de la dada per nosaltres ha de ser el ciutadà. Hem de ser cada un de nosaltres, que al final acabem decidint què volem fer amb aquesta dada. No han de ser les diferents administracions, que a més no ens compartim les dades entre nosaltres. I aquí és on hem de treballar per poder compartir-nos aquesta dada. Bé sigui de l'Estat, bé sigui de la Generalitat de Catalunya, bé sigui de l'Ajuntament o bé sigui de qualsevol sistema públic de l'administració. Per últim, el tercer, si no més important, és l'estructura digital. Crear uns entorns digitals eficients, àgils, segurs i innovadors. Moltes vegades no es veu des de la ciutadania què estem fent des de l'administració, però l'administració requereix moltíssima feina interna. I això moltes vegades és transparent. Quan tu, per exemple, vas a un hospital i tens un tractament oncològic, et relaciones amb els metges, et relaciones amb les infermeres, veus una estructura que és un hospital, però darrere hi ha uns sistemes informàtics que estem gestionant i que han de ser eficaços per poder generar el medicament correcte per poder tindre aquest tractament oncològic. El mateix quan hi ha qualsevol servei públic. Nosaltres sempre estem darrere dels serveis públics i sempre hi ha una digitalització. Per tant, hem de crear una administració eficient. Com us dic, aconseguir uns serveis públics eficients. I per això també estem redissenyant tots els processos interns que venen amb un històric i que els estem canviant per automatitzar moltes rutines i proporcionar aquesta atenció personalitzada. Per tant, aquí estem fent un canvi molt important. Estem fent una administració innovadora. De la mateixa manera que el món està canviant, l'administració també ha de canviar. Per tant, hem d'incorporar noves tecnologies a l'administració. Estem tractant amb la majoria de fabricants de tecnologia i estem utilitzant-la. I, de fet, l'administració catalana està sent referent en l'utilització d'aquestes tecnologies innovadores que estan transformant l'administració. Com us deia abans, també hem de fer treballar una administració orientada a la dada. O sigui, la dada és molt important i és la que ens pot permetre ser diferenciadors amb el passat. El fet de poder compartir aquesta dada, aquest que només una vegada tingueu que entregar una informació. Té sentit que quan vagis a un ajuntament tinguis que entregar el teu DNI o la teva carta, no sé, d'empadronament? No té cap ni un sentit que després tinguis que anar a la Generalitat i tinguis que fer el mateix, i que després tinguis que anar a la Seguretat Social i tinguis que fer el mateix. El que estem treballant és justament perquè aquesta dada no tingui que demanar-se tantes vegades, sinó que hi hagi una única vegada i que es pugui treballar. I aquí, com us dic, no està sent fàcil. No està sent fàcil, perquè de la mateixa manera que des de la Generalitat de Catalunya ens queixem que hi ha hagut un espoli fiscal o un dèficit fiscal important en els últims anys, doncs tenim el mateix, ens passa el mateix amb la dada. Aquesta dada no és compartida, no ens comparteix la dada. I estem lluitant per poder-ho fer, per poder compartir aquesta dada. Per què? Perquè la dada és del ciutadà. Aquest és el nostre principal fita, la dada és del ciutadà. Si la dada és de cada un de nosaltres, decidim nosaltres què volem fer amb aquesta. Per tant, aquí estem fent també un canvi cultural de l'organització. Estem incorporant nous perfils també dins de l'administració que ens permetin fer allò que volem fer, perquè el món va evolucionant i, per tant, hem d'incorporar a l'administració aquelles persones amb aquell ADN digital que ens permetin transformar-nos i al mateix temps transformar les persones que estan dintre de l'administració incorporant-los també a aquest ADN. Aquí hem d'agrair el treball immens que fan les persones de l'administració i que s'estan adaptant d'una manera molt ràpida a tot aquest canvi digital. Un canvi que, com us dic, està sent extremadament ràpid i que genera molt d'esforç per poder portar-lo a terme i que puguem donar aquests serveis a l'administració. Com us deia, les dades són molt importants, però el que és molt important és que s'integrin totes aquestes administracions. I aquí estem treballant, per exemple, per col·laborar molt més amb el món local. De quina manera ajudem aquest món a ser una miqueta, aquest món local a ser una miqueta més col·laborador i més proper i d'aquesta manera
poder treballar totes aquestes línies que us he estat comentant fins ara. Crec que, no sé si vaig molt bé de temps, vaig fatal de temps, no tinc ni idea, crec que anem bé i que hi ha un espai per poder fer preguntes per part vostra. Per part meva us he dibuixat tot el que són les 3 línies principals que estem treballant i, com us dic, estem fent un esforç importantíssim. Aquest any el pressupost que estem gestionant està sent molt important. Estem gestionant fons europeus, estem estressant tota la màquina de l'administració per poder dur a terme tots els canvis que us estic comentant i, com us dic, això està comportant moments de molta tensió dintre de l'administració perquè estem, diguéssim, apretant moltíssim per poder fer aquests canvis. Jo, per part meva, podria estar parlant molta més estona, però crec que potser seria interessant que vosaltres, des de casa vostra, poguéssiu fer preguntes i, si us les puc contestar, estaré encantat de fer-ho. Per tant, endavant i espero les vostres preguntes i encantat de contestar-les. Quins desafiaments presenta el desplegament d'aquestes tecnologies? Com es poden superar? Doncs el desafiament principal quan veus una nova tecnologia és l'adopció d'aquesta tecnologia. Tot el canvi és una que comporta un rebuig al principi, fins que no veus la bondat d'aquest canvi. Nosaltres, abans de fer qualsevol canvi, el que fem és estudiar quin impacte pot tenir. No només quin impacte dintre del negoci que estem canviant, sinó quin impacte dintre de les persones que utilitzen aquesta tecnologia o les persones que poden afrontar aquesta tecnologia. Per tant, el principal risc que nosaltres tenim i que estem treballant per fer-ho és formar les persones i, per tant, explicar el per què volem abordar aquests canvis. Com us dic, qualsevol canvi en l'àmbit de qualsevol àmbit de la vida és traumàtic, i en l'àmbit de la tecnologia és especialment traumàtic. Però ho estem intentant fer fàcil i ens està donant bons resultats. Com pot afectar la intel·ligència artificial a les tasques que actualment fa el personal de la Generalitat? La intel·ligència artificial ens afectarà a tots. I és com tot, Tota tecnologia té la seva part positiva i tota la seva tecnologia té la seva part negativa. L'hem de saber utilitzar. El món està canviant de tal manera que principalment totes aquelles tasques que siguin repetitives i especialitzades seran canviades per una màquina, o sigui, les realitzarà la màquina. O un robot, o una intel·ligència artificial. Per tant, aquelles feines que nosaltres fem dintre de l'administració, que siguin repetitives i especialitzades, acabaran sent substituïdes per un sistema digital. I nosaltres les tindrem que adaptar a unes noves maneres de fer, a uns nous criteris. Jo moltes vegades ho comento, quan algú es presenta a unes oposicions, li pregunten molta informació, li pregunten moltes dades. Però hi ha coses com, per exemple, la improvisació o la empatia. Són coses que no es valoren. Són coses que no hi ha un tic, aquest home és empàtic, o aquesta dona és empàtica, o aquesta dona sap improvisar. I possiblement en el futur, i anant cap a aquest model d'administració més propera, tindrem que valorar aquests tipus de valors, tindrem que posar més en valor aquestes actituds. I possiblement és aquí on ens canviarà una miqueta la intel·ligència artificial. També crec que la intel·ligència artificial ens ajudarà moltíssim. Ens ajudarà moltíssim a poder donar un servei molt més eficient i molt més eficaç, molt més ràpid. I si la intel·ligència artificial l'ajuntem amb dades, aleshores ens personalitzarà molt els serveis digitals. I al final nosaltres, com a administració, el que hem de fer és estar al servei de la ciutadania i procurar el millor per cada un de nosaltres, perquè al final nosaltres també som ciutadania. I per tant, crec que és positiu la utilització de la intel·ligència artificial, crec que s'ha de fer amb cura i amb ètica, i per això estem fent diversos projectes per provar com podem aplicar la intel·ligència artificial dintre de l'administració. Aplicar-la per aplicar-la no ho farem.
i anirem amb molta cura abans de poder fer qualsevol projecte d'intel·ligència artificial a l'administració. La persona jurídica també serà objecte d'aquesta iniciativa? Els projectes ho ha dirigit a tothom. Per tant, en aquest cas, la resposta sí, és fàcil. Nosaltres el que estem fent és canviar l'administració. Estem canviant d'una manera ràpida, això vol dir que ens tenim que adaptar, però l'administració dona resposta a tothom. Quins reptes té l'Agència de Ciberseguretat en la transformació digital? El repte principal és ciberprotegir-nos, no n'hi ha un altre, no? Però també és formar-nos dintre de l'administració. Ens hem de formar i hem de ser coneixedors dels perills que tenim. Nosaltres no hem tingut unes formacions prèvies, o una formació o una educació, més que una formació, on ens hagin explicat què és això d'internet i què és això de la ciberseguretat, perquè el creixement de l'internet està sent molt ràpid. I hem d'entendre què és internet. I això és el que estem intentant fer des de l'administració, des de l'Agència de Ciberseguretat. No només ciberprotegir-nos a tota l'administració, sinó explicar en quin món estem visquent. Internet no difereix gaire més del carrer. Quan vas pel carrer o quan vas a casa teva, accedir a internet és com si obrissis una porta de casa teva. Aleshores, oi que quan tu estàs a casa teva no deixes la porta oberta, ni les finestres obertes tota la nit i deixes les claus posades al pany amb tota la tranquil·litat? Malauradament. Abans això sí que es feia, ara ja no es fa. Doncs internet és el mateix. Internet hem d'anar amb molta cura. I més dintre de l'administració. Us poso una dada, perquè la tingueu, però cada dia es comprometen entre 70 i 80 credencials de la Generalitat de Catalunya. Això vol dir que cada dia hi ha entre 70 i 80 persones que, pel que sigui, les seves passwords i els seus logins queden al descobert. I això el que genera és que hi ha 70 o 80 accessos il·legals dintre de l'administració. I això el que significa és que nosaltres des de l'administració hem de treballar per poder protegir tot això. Per tant, la feina de l'Agència de Ciberseguretat és protegir-nos, però també al mateix temps és ensenyar-nos què hem de fer i com hem de gestionar les nostres comptes i el nostre viatge per internet. Sé que moltes vegades és una mica engorrós, el fet de tindre que canviar cada 2 per 3 la password, tindre el doble factor. Són inconvenients, és cert, ho són. Però ens hem d'acostumar. De la mateixa manera que quan surts de casa tanques amb 2 voltes al pany, i estàs acostumat i és el nostre dia a dia, quan has de canviar el password, l'has de canviar perquè això no queda compromès i per tant queda una porta oberta a l'administració i a partir d'aquí ens poden fer un ciberatac, robar-nos dades o deixar-nos sense accessos digitals a l'administració. Per tant, aquesta és una miqueta la feina que fem des de l'Agència de Ciberseguretat. Com s'afronten aquests canvis de cara a les persones grans que no tenen accés o coneixements per fer gestions digitals? Doncs com us deia abans, nosaltres som la Secretaria Digital, la Secretaria de Telecomunicacions i Transformació Digital, però portem també atenció ciutadana. I els serveis que nosaltres tenim que donar a aquelles persones que no tenen accés digital han de ser els mateixos que aquelles que tenen accessos digitals. Per tant, canals omnicanals. La importància de tindre les oficines d'atenció ciutadana, la importància de tindre el 012. Per cert, per primera vegada, el 012 serà gratuït. Vam dir-ho ja fa uns mesos. I, per tant, aquestes persones grans poden agafar el telèfon, trucar al 012 i informar-se. Poden dirigir-se a una oficina i informar-se. I també al mateix temps, la nostra obligació des de l'administració és formar aquelles persones perquè també puguin accedir a l'àmbit digital. I això ho estem fent conjuntament amb la Secretaria de Polítiques Digitals, el fet de poder formar aquestes persones i que puguin accedir digitalment a l'administració. Com us dic, nosaltres no estem obsessionats amb la digitalització, en el sentit que entenem que hi ha una població, especialment la gran, que no té coneixements ni té accés
Per tant, nosaltres com a administració hem de poder donar-los aquest accés. I aquí és on entra aquesta part que us comentava abans, no? Aquesta part d'empatia, aquesta part de posar-se en la pell de l'altre per poder-los ajudar. I crec que això és molt important, no? El fet de poder ajudar les persones. Al final és el que nosaltres ens dediquem, ajudar les persones. Per tant, canals omnicanals, millor dir, i no només digital, sinó que qualsevol línia d'ajuda a aquestes persones. Em sap greu que aquesta sigui l'última pregunta i no poder-vos contestar més, però com us han comentat, estaré encantat de poder-vos contestar a través del canal d'administració digital i espero que us hagi servit d'alguna cosa aquesta sessió. La Secretaria de Telecomunicacions i Transformació Digital està oberta a tots vosaltres, o sigui, qualsevol de vosaltres que tingui qualsevol dubte, que tingui qualsevol cosa, que es posi en contacte amb nosaltres. De la mateixa manera que nosaltres demanem aquesta empatia, nosaltres la donem, aquesta empatia. Per tant, encoratjar-vos a que si teniu qualsevol dubte es poseu en contacte amb nosaltres, amb la Direcció General d'Administració Digital, amb la d'Atenció Ciutadana, i a partir d'aquí estarem encantats de contestar-vos i de dir-vos el que estem fent. Fins aquí aquesta sessió. Us recordem que podeu seguir les sessions web en directe cada primer dijous de mes a les 9 del matí, o recuperar-les a través de YouTube i les plataformes de podcast.